El Ministeri d'Indústria ja prepara una pujada de la llum pel 1 de gener. La proposta enviada a la Comissió Nacional d'Energia podria augmentar l'import de la factura entre un 7 i un 10%, un percentatge molt superior a les darreres tarifes domèstiques de juliol, que varen pujar al 2%. Amb aquest increment dels preus, Indústria vol eliminar en 3 anys el desfasament que hi ha entre els ingressos i la despesa del sistema elèctric. Per conèixer la pujada real del rebut de la llum, s'haurà d'esperar a la subhasta que es farà dimarts, quan es doncs fixarà el preu del quilowatt. GESA recomana començar a estalviar el consum des d'ara mateix. Es fa una moderació estricta de lo que és el gasto energètic. Per dos motius. Un, perquè fem un bé en el medi ambient, però l'altre és fonamental per fer front i per combatre aquesta possible pujada. És a dir, hauríem d'aconseguir nosaltres no pagar més.